Miren, Fabra i el Partit Popular és passat. El règim del Partit Popular s'acaba. I ara el que toca és triar. Triar un nou model de fer política, una nova manera d'entendre's en la ciutadania i un nou pacte, una aliança amb les persones front a les polítiques d'uns pocs. Nosaltres no hem estudiat en un laboratori els problemes dels valencians. Els hem mirat a la cara, sempre. Hem estat amb les persones amb diabetes que ara pateixen amb unes agulles horribles. Hem estat amb les persones celiaques als que el Partit Popular va negar les ajudes. Hem estat amb les persones amb discapacitat als que ens van baixar el grau. Per això, com que nosaltres hem mirat els ulls a la gent, nosaltres sabem quin és el nostre compromís. I el nostre compromís està en això, i en aconseguir un finançament per als nostres serveis públics. I el nostre compromís està en el nostre poble, així, arrelat a la terra. No hem d'estudiar els problemes, els coneixem. Per això jo vull ser presidenta, per les persones i pel per nostre poble. Gràcies, Mònica Oltra.